Hola, em dic Isela. Hola, em dic Laura. I us farem el moviment de rotació, que dura o 24 hores o un dia. Aquesta bola representa el sol. Aquesta la terra. I això és l'eix de la terra. Pitxer. I la llanterna representa que sona la llum del sol. La Terra es gira sobre si mateixa. Aquí és de dia i llavors, si aquí alumbra el sol, aquí és de nit. I ara, si ho girem aquí i a la part que era de nit, ara és de dia, i la part que era de dia, ara és de nit. I vas donant voltes. I dura 24 hores, que és un dia.